Jo crec que l'Ajuntament de Barcelona ha apostat, i el seu alcalde, evidentment, doncs perquè la qualitat de vida de les persones sigui la prioritat, no? Nosaltres sempre expliquem doncs, que, evidentment, tot el que es fa en aquesta ciutat, d'innovació, de creació de riquesa, tot el que fem, al final té una finalitat, que és donar qualitat de vida a les persones. I l'eix de la nostra àrea, doncs, precisament, és aquesta, no? És marcar les línies d'atenció a les persones. Evidentment, tenim una àrea importantíssima, que és amb la que hem apostat molt, que és tot el tema dels serveis socials, de les persones més vulnerables, i en aquest sentit hem incrementat d'una manera important doncs, els pressupostos, hem augmentat places de menjador social, hem augmentat tot el que és l'atenció a les persones més vulnerables i això continuarà sent així. I en aquesta línia nosaltres el que és aquesta primera part del mandat, el que hem fet ha sigut doncs, fer el que seria els plans que després ja ens van servint doncs, per la seva aplicació de les polítiques. Hem fet un gran treball fent un pla d'inclusió que marca quines són totes aquestes prioritats i aquest pla d'inclusió a més té una novetat, que és que a més ho hem fet amb el tercer sector, amb totes les entitats i fent el que és, diguéssim, una estratègia compartida, perquè tots aquests serveis que volem fer per les persones, evidentment els fem doncs, amb el que és doncs, el tercer sector. Ja hem aprovat el pla d'igualtat entre dones i homes, efectiu entre dones i homes, hem aprovat també el pla d'infància, hem aprovat el pla d'esports, hem aprovat el pla d'adolescència i joventut. Tots aquests plans ara ens permeten enfocar aquesta segona part del mandat amb les aplicacions de tots aquests objectius. Crec que hem fet una feina important de debat amb la societat i a més en paral·lel hem anat augmentant serveis. Serveis amb atenció a les dones, serveis amb atenció als joves, servei evidentment molt important a les famílies, sobretot aquelles famílies que tenen més risc d'exclusió o que tenen infants, i tot això és el que estem treballant i hem fet doncs, tota aquesta primera part del mandat.